Sintonia amb els barris, amb Joan Ilímpies i Pau Llopis. Molt bona tarda, som a 16 d'octubre en una setmana marcada, la setmana passada millor dit, per les mobilitzacions contra la Copa Amèrica i aquesta potser per la situació de l'habitatge. Aquí al barri, en altres notícies, la Sindicatura de Greuges va aterrar a la Biblioteca Francesc Candel per atendre les inquietuds del veïnat i, en notícies d'un altre color, més aviat positives, per als més fanàtics del Nadal, ja coneixem la data de l'encesa de llums a la ciutat, que serà en concret el dijous 28 de novembre, o sigui que ja podeu anar fent espai a l'agenda per aquesta data tan especial. Avui presenta el programa Pau Llopis, que sóc jo mateix, qui us parla, degut a que la Joani, que és l'habitual presentadora, doncs no ha pogut ser amb nosaltres avui, i amb nosaltres tenim avui en Xavi Ferrer, membre de l'executiva de Barcelona en Comú i antic conseller tècnic també de Barcelona en Comú, evidentment, al districte de Sant Montjuïc durant 2 mandats. Efectivament. Bona tarda, uns quants Pau, anys aquí. I bona tarda, oients. Molt bona tarda i benvingut. I bàsicament avui el que tindrem doncs, és una mica d'anàlisi sobretot de la situació de Barcelona en Comú en general, ja que tenim aquí en Xavi, que com he dit forma part de l'executiva, o sigui que ja podem començar. Molt bé, abans de començar d'entrar en matèria i de parlar doncs, a fons de la situació de Barcelona en Comú, com hem dit, volem conèixer una miqueta més en Xavi, el nostre entrevistat avui, o sigui que li farem un parell de preguntes més aviat de caire, no sé si dir personal, però també de la seva faceta política, i volia començar a preguntar-te d'on neix el teu interès per la política i quines són les teves primeres passes en aquest sentit. Bé, em fa molta il·lusió que em preguntis una cosa així tan personal, però que al mateix temps sí que explica una mica el meu itinerari i bueno, la meva trajectòria política, no? No, jo vaig començar l'activisme, diguéssim, polític i la consciència política així com més clara a la universitat. Jo venia d'un poble de Lleida, de 2.000 habitants, amb un interès per la política, però sense capacitats o espai per poder practicar-la, almenys fins llavors no havia tingut tampoc la pulsió, però un cop arribat a la universitat, jo arribo a la Universitat de Barcelona a l'any 2000, volts del 2000, hi ha una gran efervescència política, amb un període de govern d'Aznar, amb molta repressió pels moviments socials a la ciutat, amb molts moviments antiglobalització, amb una reivindicació molt explícita de la universitat pública, i això és el que em porta, diguéssim, a un procés de politització que d'alguna manera va creant o configurant la meva personalitat política fins que apareix Barcelona en Comú, havent passat per diferents espais de mobilització a la ciutat, apareix Barcelona en Comú el 2015 i, bueno, 2014, que ara es celebren justament els 10 anys, hem celebrat els 10 anys de Barcelona en Comú, doncs m'implico d'alguna manera a nivell de base, a nivell de barri, d'aquí jo vivia a Sants i estava implicat a nivell d'Assemblea de Sants, i a partir d'allí van anar succeint, diguéssim, l'entrada al govern, proposta per ocupar la plaça de conseller tècnic, com bé comentaves abans. I si et puc preguntar per què et vas decantar per Barcelona en Comú? Bé, jo, diguéssim, tenia una afinitat i un plantejament ideològic i de vida vinculat a les esquerres. Havia estat actiu en molts moviments per la defensa de la ciutat i en defensa dels drets civils de la ciutat, d'alguna manera, dels seus veïns i veïnes, i llavors, diguéssim, el meu espai natural era Barcelona en Comú, perquè Barcelona en Comú va estar configurat per moltíssima gent com jo que no havíem format part mai de cap organització política, diguéssim, de caire institucional, no? Havíem format part d'organitzacions polítiques, però que s'organitzaven, diguéssim, en la mobilització al carrer, una organització entre les persones per aconseguir objectius comuns, que al final és un partit polític tampoc no deixa de ser això. El que passa que en aquest moment vaig pensar que també aquest salt, diguéssim, per part de molta gent que va voler fer a la política institucional, doncs era un salt que era pertinent pel moment en què vivíem i que jo també vaig assolir.
Perfecte. I ara sí, aprofundim una mica més, personal, i sabem que la política doncs, bé, és una professió controvertida, que té els seus més i els seus menys. Què és el que més t'agrada a tu, de la política? Bé, jo no em considero ara actualment polític professional, bàsicament perquè jo vaig estar 8 anys, diguéssim, no? Al govern del districte de Sants Montjuïc com a conseller tècnic, que és una figura que, per qui no és conegut, en el que seria com una mena de assessor mà dreta o mà esquerra, segons que ho vulguis veure, del regidor al districte, i llavors, o regidora, perquè abans vam tindre regidora, jo vaig estar amb els governs del Jaume Sens al principi, després Laura Pérez i finalment Marc Serra, diguéssim, l'últim regidor del districte. Llavors, durant 8 anys vaig estar ocupant una plaça, diguéssim, de dedicació exclusiva en política, i per tant se'n pot considerar polític professional, polític professional. A l'exercit, almenys. Exacte. Actualment no, actualment jo he tornat a la meva vida professional anterior, que estava treballant en una administració pública d'àmbit local, d'on tenia una excedència i he tornat d'aquesta excedència i continuo treballant allí. Llavors, a banda d'això, de dir, la política professional, a banda d'aquest aclariment, el que em preguntaves tu, Pau, exercir la política professional, clar, depèn, no? Vull dir, la política, jo crec que el més important és voler fer política, no? Perquè al final o fas política, com diuen, o te la fan. Val? I durant molts anys s'ha pretès en aquest país que determinada gent no fes política perquè no convenia o perquè no interessava. Llavors, la política professional, clar, pots començar des d'un polític en un municipi petit, no? Que digui que les 10 hores que té al dia pràcticament fora de dormir i de treballar potser en d'altres llocs, pel benestar i per la millora de la ciutat o del poble en què està, clar, seria un polític professional, seria una persona que es dedica a la política. Que té alguns ingressos al respecte, igual sí o igual no, val? Però bé, la seva finalitat és fer un servei públic. Al final, jo sempre ho comparo amb el qui vol ser president d'una escala de veïns, no? O una presidenta, diguéssim. Al final algú ha de ser, perquè si volem millorar la façana o si volem millorar el servei de neteja de l'edifici o si volem, en fi, poder resoldre totes les desavinences que hi pugui haver dins de la comunitat, algú altre s'hi haurà de posar, i costa molt trobar aquest algú altre, no? Sí. Per tant, la política professional, i aquí acabaré per no allargar-me massa, però la política professional, tal com la imaginava abans d'entrar a la institució, és una, i tal com la veig ara, és una altra. La dedicació, quan un s'ho creu, és molt alta, i per tant es paga un preu també bastant elevat en la teva vida personal, pel que fa a dedicació a la família, pel que fa a dedicació als amics, pel que fa a dedicació a un mateix i a la cura d'un mateix, anar al gimnàs, fer esport, llegir el llibre que més t'agrada, en fi, etcètera, no? Entenem, per tant, Xavi, que tu li dedicaves hores, per tant, quan estaves al teu càrrec. Sí, un districte com Sants Montjuïc, com pots imaginar, té moltíssimes qüestions a escoltar, a resoldre si es pot, a intentar afrontar de la millor manera, però en fi, és una trama, diguéssim, immensa d'entitats, persones organitzades, col·lectius, i per tant molta demanda i molta, en fi, molta dedicació, sí, la veritat que sí. I ara ja, a mode de reflexió final, què diries que et vas emportar dels teus anys com a conseller tècnic aquí al districte? Ostres, doncs mira, moltíssimes coses, la veritat, i no com a tòpic, però un coneixement molt més gran d'un territori com Sants Montjuïc, això des d'una visió privilegiada que entenc que també no tothom té la voluntat o té la possibilitat d'estar-hi, no? On estàs, diguéssim, escoltant a moltíssima gent que vol fer moltes coses, coneixent moltes entitats que desconeixia totalment i que em van sorprendre molt gratament del que feien i deixaven de fer, conèixer i reconèixer, no, la història d'un barri com la Marina, per exemple, no? que té una riquesa en la seva història, una riquesa en el seu teixit veïnal, en fi, tot això m'ho he endut i, en fi, si casa meva era Sants ampli, per dir-ho així, ara el districte de Sants Montjuïc és, en fi, la meva segona casa, claríssimament.
Molt bé, doncs ja hem conegut una miqueta més en Xavi, diguéssim una mica del que hi ha darrere de la façana de polític, o d'antic polític, com diu ell, i ara ja sí que passarem a parlar, millor dit, de la situació de Barcelona en Comú, i crec que el primer tema és potser el més gran de tots, que és la marxa de Colau. Jo crec que si fa o no fa, tothom s'ha assabentat de que Ada Colau doncs, ha fet un pas al costat, més que un pas enrere, ha fet un pas al costat, i s'ha, diguéssim, retirat de la seva, del seu títol de presidenta, d'estar al capdavant de Barcelona en Comú, i també com a regidora a l'Ajuntament de Barcelona. Sabem tots, Ada Colau ha sigut alcaldessa també durant 8 anys, mateixos 8 anys que vas estar tu de conseller tècnic, va ser alcaldessa de Barcelona, i diríem que ha sigut la cara principal del partit durant els darrers 10 anys, pràcticament des que existeix el partit. I per si algú no l'ubica, hem fet també un petit repàs a la història prèvia d'Ada Colau. Sabem tots que era una activista, cofundadora també de la plataforma d'afectats per la hipoteca i el grup UB de Vivienda. De fet, és en aquest episodi on es coneix una de les seves imatges més famoses, que és la de Supervivienda, en un míting d'Imma Mayol, d'Iniciativa per Catalunya Verds, l'any 2007, i després deixa també d'estar al capdavant, per exemple, de la plataforma d'afectats per la hipoteca, i passa a estar al capdavant de Barcelona en Comú, com deies tu abans, al maig de l'any 2014. I al juny d'aquell mateix any, diguéssim, es va presentar com una de les cares principals de la formació, que aleshores es deia no Barcelona en Comú, sinó Guanyem Barcelona. I un any després va ser quan va guanyar les primeres eleccions, el 2015, i fins maig de 2023 va ser l'alcaldessa de la ciutat, fins que finalment ha anunciat que el passat setembre va anunciar que a finals d'octubre deixaria el seu càrrec com a regidora de l'Ajuntament, d'estar al capdavant de Barcelona en Comú i també de coordinadora a Catalunya en Comú, que és un càrrec que sabem que comparteix amb Jessica Albiach i Candela López. Ara està vinculada a la Fundació Sentit Comú i tot i això, informacions apunten a que no es descarta que pugui presentar-se un altre cop com a candidata a les eleccions de 2027, però això encara ens queda força juny, o sigui que ja s'haurà de veure. Llavors, Xavi, et volia deixar un espai primer per fer un comentari sobre el que suposa o com valores la marxa de Colau. També ja abogaves a desgast personal, diguéssim, d'aquests 10 anys que ha estat al capdavant de la política del partit i 8 com a alcaldessa de la ciutat. No sé què et va semblar a tu, era una notícia esperada, no? Bé, era una notícia esperada, era una notícia comentada, no sé si esperada o no. Existia la possibilitat. Existia la possibilitat, efectivament. En fi, no sé, nosaltres, diguéssim, com a organització, com a Barcelona en Comú, l'ADA, evidentment, forma part d'un dels pilars principals, no?, i fonamentals de la nostra formació, però, òbviament, hi ha un temps per cada cosa, no? I el temps de l'ADA a la institució ha sigut un temps molt important, molt profund, i que ha suposat, en fi, ha deixat un llegat a la ciutat molt important, un reconeixement per part, diguéssim, de moltíssims veïns i veïnes, no?, que han vist com el seu pas per la institució ha virat d'alguna forma els interessos i el focus, no?, que per posar un exemple, diguéssim, la Marina ha sigut un dels barris, diguéssim, no?, que aquesta nova política ha rebut d'alguna manera en forma d'inversions, etc. Per tant, el pas d'Ada Colau per la institució és un pas, diguéssim, que ha marcat un abans i un després, no?, i ha generat unes prioritats que fins que no vam arribar no hi eren. I en fi, a nivell d'organització entenem que hi ha d'haver moments per cada cosa, no? I el moment actual, que després de 10 anys, no?, enfront d'aquesta organització, algú com l'Ada pugui d'alguna forma fer un pas al costat, com tu deies, i deixar, no?, que entri aire nou, que també, no?, que hi hagi un repensament d'alguna forma també de la situació actual, política i social en què ens trobem en aquesta ciutat per d'alguna manera agafar forces de cara a un futur venient, no? I també ara hem fet un repàs del que ha sigut Ada Colau. Ara volia fer també un repàs de com ha sigut l'alcaldia d'Ada Colau i quin balanç feu vosaltres des del partit d'aquests 8 anys que ha estat al capdavant de la ciutat. Bé,
nosaltres valorem aquests 8 anys com uns anys en què vam entrar amb una experiència relativament curta, diguéssim. Sí, Era un partit molt nou i, per tant, entenem que com qualsevol partit, encara que no sigui nou, doncs té errors o comet errors, però creiem que vam entrar amb uns temes que actualment, no, els podríem dir que s'han popularitzat d'alguna forma, no? Per bé o per malament, però el tema del canvi climàtic, el tema del feminisme, el tema de la transformació de la ciutat en favor, diguéssim, dels ciutadans i dels peatons, la descontaminació d'alguna forma de la ciutat, l'intent diguéssim, de que l'habitatge, no, sigui un dret, tot i que des de la competència d'una ciutat sempre és molt complicat i, per tant, vam fer el que vam poder amb el que vam tindre, però ficar el tema d'habitatge com en el centre del debat, diguéssim, de les polítiques públiques, o el tema de la regulació de la massificació turística, són coses que abans de que arribés Barcelona en Comú no es discutien en aquesta ciutat, o no hi havia un gaire debat obert al respecte, no? Per part dels partits institucionals que existien fins al 2015. Actualment, si ens fixem en els debats que hi ha, estan entre els temes així, més el tema de l'habitatge claríssimament, el tema del turisme claríssimament, el tema de la contaminació de la ciutat, diguéssim, més pacificada també, és una d'aquelles coses que s'ha fet a Barcelona, però també s'ha fet a moltíssimes altres ciutats d'Europa i del món. Per tant, vam dur a terme una política, en molts casos innovadora, en molts casos se'ns va ficar en dubte que, en fi, poguéssim tirar endavant totes aquestes qüestions, però les vam poder posar en el centre del debat i, per tant, creiem que s'ha fet un viratge, un canvi, no, important en aquesta ciutat pel que fa als temes a discutir i a debatre, no? Ara has mencionat un parell de coses de les quals esteu orgullosos i també d'això, del viratge que ha pres la ciutat. Què creus que es podria haver millorat? Si és que es podria haver millorat alguna cosa, que ja m'has dit que bé, alguna cosa sí, no sé si podria destacar alguna. Bé, és difícil fer-ho així en termes generals, de què podríem haver millorat, perquè clar, també has de pensar que jo estava molt centrat en el que seria la política d'àmbit local, local en el sentit més local del que serien els barris de Sants Montjuïc, no? I que per tant de vegades les qüestions més de caire de ciutat o de gran política de ciutat se m'escapaven una mica, però què sé jo, vull dir, hi hauria moltes qüestions que podríem intentar parlar-ne, no sé tant si des de l'error o des de la incapacitat de... Sí, no cal que sigui error, sinó que hi havia espai de millora, potser. Bé, no sé, actualment tenim el tema de Copa Amèrica, no? Copa Amèrica és un exemple bastant clar, diguéssim, en aquest sentit, de que una situació en la que ens trobàvem, no, posterior a una pandèmia, amb una clara alineació per part, diguéssim, de lo que serien per part institucional a nivell d'estat i a nivell Generalitat, i també dels organismes així com de més pressió lobista de la ciutat, ens demanaven d'alguna forma fer algun tipus d'actuació, no? I que se'ns culpava contínuament, no? De que si l'Hermitage no, que si els Jocs Olímpics no, que si... Ens vam trobar en una situació certament de veure'ns empesos d'alguna forma en dir, potser de forma excessivament precipitada a un esdeveniment com la Copa Amèrica, no? A posteriori, si aquestes coses sempre són una mica a posteriori, doncs clar, la gestió, el dir sí a la Copa Amèrica no definia com seria aquesta Copa Amèrica, no? I aquí ens trobem la nostra major crítica, no? Al respecte d'aquesta qüestió que li fem a l'alcalde Collboni, no? Que d'alguna manera l'execució d'aquell sí a la Copa Amèrica no hi estem d'acord, no? Hi ha una gestió que és una dedicació de recursos econòmics per sobre del que s'havia pactat inicialment, però molt per sobre del que s'havia pactat inicialment. Hi ha també una cessió d'espai públic, diguéssim, d'una forma
bastant descontrolada, en el sentit de que barra lliure per la Copa Amèrica per poder ocupar pues, la platja, en el cas que es pugui fer una manifestació en contra, o els espais frontals de la ciutat, o el més conegut, no? Que seria la passarel·la de Louis Vuitton al Parkway, no? que nosaltres directament critiquem i d'alguna manera tampoc no entenem que se'ns pugui culpar d'aquesta execució, perquè l'execució en molts casos és el detall de la qüestió, no? Una cosa que inicialment podríem dir que ens vam equivocar d'alguna forma perquè ara mateix veiem com aquesta organització d'alguna forma practica podríem dir una mena de xantatge, diguéssim, no? en el dia a dia per anar aconseguint més recursos, i no hi ha algú que li posi un límit, diguéssim, clar al respecte, i per tant en el detall està la gran crítica per nosaltres, no? Sí, en el sentit que deies tu, precisament va sortir Ada Colau a dir que això, que la gestió que s'està fent de la Copa Amèrica no és la prevista ni la que s'havia parlat en el seu moment quan es va donar el sí o quan es va engegar aquest projecte. Jo crec que sí, jo crec que és un sentit comú del partit, entenc, perquè bé, diguéssim que les fonts del partit diuen això, que el que hi ha ara no és el que s'havia previst en el seu moment. Efectivament. Que és una cosa molt, molt diferent. També parlant, mira, de queixes, volia parlar ara d'un altre tema, d'un gran tema. Jo crec que el gran tema, millor dit, dels anys que va estar Ada Colau al capdavant de la ciutat, que són les querelles contra Ada Colau. Fa poc s'ha arxivat la 20ª, que es va fer precisament per l'exarquitecte en cap de la ciutat, Josep Anton Cebillo, que acusava l'alcaldessa i a Janet Sanz, que era la tinent d'alcaldia i també el responsable d'urbanisme, de malversació i prevaricació en la pacificació del Consell de Cent, de la superilla del Consell de Cent, i ja són, com he dit, 20 querelles que s'han arxivat en contra d'Ada Colau relatives a aquests 8 anys a l'alcaldia. Sí, efectivament, aquest és un bon exemple de les dificultats amb les que ens hem trobat per poder implementar una política que potser en alguns moments nosaltres ens havíem posat potser unes diguéssim, fites excessivament altes, no? Però també la limitació en el nombre de regidors que teníem i les dificultats de trobar pactes, diguéssim, amb la resta de grups ens va dificultar força portar a terme bastantes polítiques. Si amb això hi afegim que hi va haver, no? Una pràctica, diguéssim, organitzada d'alguna forma a través dels lobbies, no? dels poderosos, podríem dir, de la ciutat, de la gent que ha ostentat el poder en aquesta ciutat a través de mitjans de comunicació, a través de formes empresarials organitzades que han mogut molts fils per poder ficar-nos, diguéssim, moltes traves a molts canvis. No? Per ficar un exemple, des d'Akbar, no? Que és l'empresa privada que gestiona la ciutat, l'aigua d'aquesta ciutat, clar, davant de la possibilitat de que el govern d'Ada Colau pogués proposar algun tipus de remunicipalització, no? A través de fórmules com, per exemple, el reglament de participació, doncs, bueno, es va fer una querella al respecte d'aquesta qüestió. Clar, tota aquesta estratègia, diguéssim, de guerra judicial, mediàtica... Sí, no? des del partit sempre s'ha parlat de lawfare. Exacte, es diu lawfare, és un concepte anglès, no? Però sí, que bàsicament el que ve a dir és una guerra judicial. Exacte, no? exacte. La guerra judicial que permet d'alguna forma engegar un procés judicial, no? Una denúncia, si té certa bona acollida des de l'estament judicial, pues, obre una causa, no? Aquesta causa de per si ja obre un titular, no? I d'alguna manera pues, tenim 20 casos, com bé deies, Pau, en els que es va obrir amb una causa judicial, no? I amb un titular pues, que anava des de, pues, en fi, des de la malversació, la mala gestió, en fi, no respectar les normes d'urbanisme, per dir-ho així, com el que abans esmentaves pel que fa al tema de les superilles, que qualsevol podria dir, no? Que la transformació d'una ciutat pot tindre una causa judicial al respecte, no? Vull dir, tots hem vist pues, com altres zones de la ciutat s'han pacificat en altres moments de la història i no hi ha hagut tampoc, no? Un embat, diguéssim, judicial d'aquest tipus. Aquestes 20 querelles, aquestes 20 causes, diguéssim, han trobat finalment una resposta judicial
diguéssim, d'arxivament, no? Però al llarg dels anys, no?, han generat titulars, han generat desgast, i si això acompanyes a través de mitjans de comunicació que en molts casos tampoc compleixen, no?, amb el codi deontològic, diguéssim, que el periodisme, no?, Sí. que el bon periodisme ha de fer, doncs, bueno, la creació d'articles i de titulars i de qüestions que al final el que fan és anar desgastant i embrutant, no?, una determinada posició política i grup polític en aquest cas, doncs té les seves conseqüències, i aquí s'ha arribat per tots els mitjans. L'exemple de l'antic, diguéssim, no?, arquitecte en cap de l'Ajuntament de Barcelona durant diversos mandats del Partit Socialista, no?, és bastant significatiu, no?, que d'alguna manera aquest senyor, que ara, pel que sé, està fent una rèplica d'un districte a Uzbekistan o algun lloc així, no?, com per dir el criteri, diguéssim, d'aquesta persona davant d'una transformació que jo crec que per qualsevol persona que es passegi avui en dia per Consell de Cent, Girona o altres carrers pacificats, com pot ser el de Sant Antoni, no?, entorn del mercat de Sant Antoni, s'adona que la ciutat ha d'anar caminant cap aquí d'alguna forma, no? Ha d'anar caminant cap a un lloc on la preeminència del cotxe, del cotxe privat al carrer, doncs, diguéssim, si ho mirem quantitativament, no té cap sentit, no? L'ocupació de l'espai públic amb cotxe és un 70% de l'espai entre cotxe aparcat i cotxe circulant, mentre que el del ciutadà, el peató, és un 30%, quan els desplaçaments en aquesta ciutat, més del 70 o 80%, ho dic de memòria, estan fets o a peu, o en bici, o amb transport públic. Per tant, hem de canviar aquestes prioritats i no crec que hi hagi cap, en fi, jutge que això ho pugui impedir. Haurem de veure, no sé si serà l'última que veurem aparèixer, a mi em sembla que no. També et volia preguntar, ja que mencionaves tu el tema del descrèdit, a mi em dóna la sensació, això ja és a títol personal, que al final aquest missatge va calar en la ciutadania, aquest missatge de descrèdit i d'aquest embrutament que parlaves tu de la imatge de Colau, al final va acabar calant, va funcionar al final. Jo crec que també, la veritat. Hem de ser conscients que el Partit Socialista va treure 300 vots més que Barcelona en Comú. Val? El senyor Collboni actualment és alcalde, perquè bàsicament té 300 vots més que Barcelona en Comú. Val? Clar, 300 vots és una comunitat de veïns sí, la que parlàvem abans, sí. Que no, diguéssim, llavors, que pot decantar, diguéssim, bueno, no volem anar de victimistes, la veritat, però entenem que, òbviament, és molt difícil lluitar sense mitjans que et facin més o menys les coses, no cal que et vagin a favor, com altres sí que els hi van, i només cal obrir determinats diaris, diguéssim, d'àmbit general i gran, com per adonar-se que efectivament, diguéssim, l'alineació, en fi, el tracte que tenen els partits actualment al govern dels tres, diguéssim, nivells administratius d'aquest país, és un tracte molt suau i molt a favor. Clar, nosaltres això, com a Barcelona en Comú, ho he de dir així, no l'hem tingut mai de cap mitjà, bàsicament perquè els mitjans, per sort o per desgràcia, a dia d'avui viuen de les diners que aporten entitats bancàries o entitats bancàries que tenen relacions amb altres projectes empresarials o projectes empresarials que tenen unes capacitats, diguéssim, d'influència prou grans per poder marcar un determinat... I efectivament nosaltres aquesta, diguéssim, prebenda no l'hem tingut mai, no? I això ens ha fet genuïns i autèntics en la mesura de que crec que som una organització política diferent a la majoria que actualment podem tindre en el que seria com a mínim a l'Ajuntament de Barcelona, però també ens genera una debilitat que és que òbviament has de guanyar-te molt a pols amb el ciutadà cara a cara, no? Per poder explicar-te, perquè no li generin una informació errònia i esbiaixada, i d'alguna manera puguem
aclarir, no? I això és la nostra tasca, diguéssim, d'estar al dia a dia en contacte amb els veïns per poder explicar el que fèiem, el que no fèiem i perquè d'alguna manera s'explicava d'una forma i no d'una altra, no? Exacte. Ara que ja hem parlat, tornem al que comentàvem abans del pas al costat de Colau. Quina és la situació del partit actualment? Quin moment travessa i cap a on s'ha d'anar ara? Bueno, Aquesta nova etapa, diguéssim. Bé, jo crec que el partit és un partit molt connectat amb el carrer, i ho dic perquè d'alguna manera els 10 anys de Barcelona en Comú, diguéssim, també en fi, expliquen una situació sociopolítica molt determinada. Nosaltres vam arribar en un moment contestatari, no? En el que hi havia pues, bueno, es venia des del 15M i amb moltes batalles, diguéssim, a la ciutat fetes en temes d'habitatge, en temes de turisme, etc. Però amb molta efervescència al carrer i d'aquest moment polític va néixer aquesta organització, no? Evidentment, el Barcelona en Comú i el seu pas per la institució suposa un desgast i suposa també, diguéssim, una etapa, diguéssim, en la que va haver parar i repensar què s'ha fet, com s'ha fet i de quina manera, però també va vinculat, diguéssim, a la situació, diríem, no? de l'hegemonia que se'n diu, no? Política actualment al carrer, que l'esquerra, diguéssim, es troba en una franca posició de debilitat, no? Enfront de posicions de dreta i extrema dreta que estan llançades, no? D'alguna forma, i ho veiem a nivell europeu, a nivell també global, no? D'alguna manera, veurem què passa també als Estats Units amb Trump, però sí, vivim en aquesta connexió, diguéssim, amb el carrer d'alguna forma, en el que crec que tant nosaltres com a organització, com altres organitzacions polítiques de caire institucional, com persones que participin políticament, diguéssim, també de l'esquerra, diguéssim, sociològica d'aquest país, que d'alguna manera ens hem de retrobar i hem de pensar i ens hem de repensar com podem fer front, no? A l'extrema dreta i a l'abans de les polítiques extremadament neoliberals que es plantegen i d'alguna manera reconfigurar-nos, no? Amb vinculació amb els sindicats, amb els moviments socials, amb els partits polítics de caire, diguéssim, més, diguéssim, a l'esquerra, diguéssim, del Partit Socialista, i d'alguna manera poder configurar, diguéssim, nous horitzons, no? Noves utopies. No val només la gestió, la bona gestió, no? Jo crec que vam fer una bona gestió del nostre mandat, però cal també oferir altres horitzons, no? Altres horitzons polítics, altres utopies a poder assolir per tal de poder caminar cap a elles, no? Les utopies, com diuen, de vegades no és tant si les arribaràs a accedir, diguéssim, si podràs arribar a elles, sinó l'important és el camí, no? Fins a elles, que també, doncs, bueno, crec que és molt important això. Home, el repte és gran ara mateix perquè sabem que la política, bé, anava a dir internacional, però jo diria també que la nacional ha virat bastant els darrers anys, o sigui que s'haurà de veure també com afronten, com deies tu, les esquerres aquest nou context polític, que no és tasca pas fàcil ni molt menys. Bé, a la presentació he comentat que tu ara formes part de la direcció executiva del partit, concretament a l'àrea de mobilització i territori. Ja fa un any que es va formar aquesta nova executiva. Com ha sigut aquest any com ha sigut aquesta trajectòria d'aquest darrer any? Bueno, ha sigut un any d'aterratge també per algú que no ha format part tampoc mai d'un òrgan decisori dins d'un partit com és la direcció executiva, no? Que és com l'espai on d'alguna forma algunes persones tenen encomanada la tasca de donar baixar, diguéssim, donar una línia cap a l'organització política, plantejar els reptes que tenim, però nosaltres ho entenem com una responsabilitat que d'alguna manera la volem exercir de forma mancomunada, no? I que d'alguna forma hem impulsat un dels nostres objectius, diguéssim, aquest mandat que tenim, que és de 2 anys, és un mandat curt. La nostra voluntat, diguéssim, és poder assolir doncs,
un congrés, no? Un congrés polític, no? Que puguem debatre pues, justament la situació política actual a la nostra ciutat, no? I d'alguna manera, a partir d'aquesta reflexió col·lectiva i d'aquesta mirada conjunta, poder marcar les línies, no? A poder lluitar per l'alcaldia el 2027, no? Molt bé, doncs seguim reflexionant sobre les conseqüències, o en el que derivarà, millor dit, el pas al costat de Ada Colau, i ara s'està obrint la possibilitat del tripartit a l'Ajuntament de Barcelona. Sabem que Ada Colau ja en el seu moment, a principis d'any, apostava per aquesta opció. Sabem que bé, al principi de l'any, Collboni, que està bé, alcalde en minoria, va fins i tot plantejar l'opció de liar-se amb Xavier Trias en una sociovergència a la ciutat de Barcelona. Ara sembla que les coses s'apropen també entre Esquerra, que sabem que és soci del Partit Socialista, també al govern de Catalunya, i s'especula sobre la possibilitat de que el pas al costat de Ada Colau també signifiqui una alineació entre el Partit Socialista i Barcelona en Comú, bé, en un càrrec que s'espera que ocupi Janet Sanz, també el d'Ada Colau, aquesta posició d'Ada Colau. No sé si Barcelona en Comú, sabem que hi ha diferències notòries entre el Partit Socialista i Barcelona en Comú, no sé si s'aposta també per aquesta via, es continua apostant per aquesta via o s'ha deixat de banda? Nosaltres el que podem dir és que aquest alcalde, no? L'alcalde Collboni, està portant a terme uns plantejaments molt erràtics, no? O sigui, vam començar al desembre de l'any passat, com bé deies, sí, amb una proposta de sociovergència, no? Que a la primavera va passar amb un pacte només amb Esquerra Republicana, no? I ara sembla que vol apropar-se als comuns i tal. Nosaltres, amb el plantejament d'aquest any i mig que porta el senyor Collboni, amb aquesta elitització de la ciutat que ha plantejat amb molts esdeveniments que s'han donat, amb aquesta, diguéssim, idea erràtica de si no volem una ciutat més dedicada al peató o més dedicada als cotxes, o afavorim, diguéssim, una ciutat que permeti, diguéssim, una especulació a nivell d'habitatge, o després tornem enrere i diem que volem la regulació dels lloguers, diguéssim, de temporada. Doncs no podem estar de cap manera tranquils, sí, no podríem estar tranquils amb un soci d'aquesta manera. Nosaltres el que ara ens plantegem bàsicament és fer una posició responsable des de fora i marcar, diguéssim, la línia de l'alcaldia, d'una alcaldia dèbil, no? Una alcaldia que té només 10 regidors, és una alcaldia que per arribar a les majories necessita 11 regidors més, suma 11 regidors més, el qual el deixa en una situació de franca debilitat, més enllà de que vulgui demostrar, diguéssim, una capacitat de gestió que, clar, nosaltres entenem que 9 regidors i un alcalde no arriba ni a 10 regidors, per tant, no arriba a un regidor per cada un dels districtes de la ciutat, que són 10. Sí. Per tant, aquí hi ha mancances, òbviament, però nosaltres ficarem a sobre una sèrie de condicions, ara mateix no per entrar al govern, sinó per aprovar uns pressupostos, i que és el que estem dient, no? D'alguna forma, el nostre objectiu és la regulació dels lloguers de temporada, la regulació turística molt més exigent pel que fa, per exemple, als creuers, per ficar un exemple, i estarem a sobre d'aquestes qüestions perquè creiem que la nostra tasca pot ser molt més útil des de l'oposició que amb un govern d'un alcalde que actualment no té un model de ciutat clar, que per tant nosaltres no podem acompanyar. Bé, precisament en aquesta direcció que deies tu, avui s'ha sotmet a votació durant aquesta tarda les ordenances fiscals de 2025. Janet Sanz precisament va dir que hi votaria a favor. Entenc que en la direcció que dius tu de fer el millor per la ciutat i obtenir els pressupostos i, diguéssim, endreçar una mica la direcció de la ciutat.
Les ordenances fiscals es poden votar, òbviament, perquè han acceptat d'alguna forma també condicions de les que nosaltres hem posat, no? Com pot ser, per exemple, la qüestió de la taxa turística, però una cosa és això i l'altra un pressupost, no? Una part minúscula. Ara exacte, ara ens trobem davant de la majúscula, no? que probablement el PSC esperarà fins passat el Congrés d'Esquerra Republicana, no? D'alguna forma, per veure si d'alguna forma també pot generar les seues aritmètiques per aconseguir aprovar el pressupost que bona falta fa en aquesta ciutat. Bé, és l'opció que més em crec, perquè crec que precisament Barcelona en Comú sou el partit més crític, jo crec que més incident en les polítiques de Collboni. Aquí al districte ho veiem, a cada consell del districte, o sigui que bé, entenc que la mesura és aquesta que dius tu, d'actuar des de l'oposició responsablement. Sí, que haurem de veure també com segueix, que també la tasca, parlàvem abans de tasques complicades, la de Collboni tampoc és fàcil, perquè és el que dius tu, està en clara minoria, i haurem de veure com ho gestiona, o sigui que haurem de veure com continua tot això. Se'ns acaba el temps, Xavi, ha sigut un plaer tenir aquesta tarda, o sigui que moltes gràcies per venir, esperem que ens podem tornar a veure aviat per aquí, i això, moltes gràcies per venir. A vosaltres, Pau, i a tots els oients, bona tarda. Molt bé, doncs ara arribem a la part final del programa i com hem presentat al principi, per acabar, us deixarem amb l'entrevista al síndic de Greuges de Barcelona, David Bondia, que, com hem dit abans també, va estar a la Biblioteca Francesc Candel ahir, dimarts 15 d'octubre, per respondre les queixes i peticions del veïnat de la Marina. Fins aquí el programa d'avui. Com ho dic, us deixem a la part final, que és aquesta entrevista amb David Bondia, i ens tornem a veure la setmana que ve. Molt bona tarda. Avui a Sintonia amb els barris tenim una entrevista amb David Bondia, síndic de Greuges de Barcelona. Que doneu la benvinguda. Bona tarda, David. Molt bona tarda. Doncs bé, el David, potser us sona el seu nom perquè tenim una entrevista amb David Bondia, síndic de Greuges de Barcelona. Que doneu la benvinguda. Bona tarda, David. Molt bona tarda. Doncs bé, el David, potser us sona el seu nom perquè tenim un reportatge també amb vosaltres a lamarina.cat, a la nostra versió web, i també al diari d'Octubre de la Marina. Vam parlar amb tu extensament sobre la funció del síndic i sobre els problemes de Barcelona, i ara el síndic de Greuges ha entrat al barri de la Marina amb la sindicatura itinerant. No sé si em podeu explicar una miqueta bé els motius que us porten a fer aquest fet. No pararem de ser-hi a la Marina, Últimament estem molt presents. No, nosaltres tenim, a part de rebre queixes a la nostra seu, que és Ronda Sant Pau 43-45, tenim la idea de ser molt propers als barris, i també als barris que menys queixes ens entren, i tenim diversos projectes de ser una sindicatura molt a peu de carrer. Un d'aquests projectes és la sindicatura itinerant, és a dir, el que fem és desplaçar la nostra oficina a un dels barris de Barcelona, en aquest moment estem als barris de la Marina, i el que volem bàsicament és, si és recollir queixes de la ciutadania, i moltes vegades, com ens ha passat avui, no és només queixes, sinó són assessoraments de la gent, la ciutadana que viu en aquests barris, té un descontentament, té una preocupació, un neguit cap a l'Ajuntament, i llavors ens ve nosaltres li diem com ho ha de canalitzar. Moltes vegades directament a nosaltres, però nosaltres, com som institució de la segona instància, primer ha d'anar a l'Ajuntament, i algunes de les visites que hem tingut avui, els hem adreçat i els hem ajudat primer a l'Ajuntament i després obrir la porta perquè puguin venir a nosaltres. Aquesta sindicatura de la que parlem ha tingut lloc el dimarts 15 d'octubre en 2 torns. Hem tingut un de 9:30 al matí a 1 del migdia i un altre de 3 a 6 de la tarda. I em parlaves també de que aterreu
precisament aquests barris on ens entren menys queixes, on rebeu menys queixes, tu creus que la gent és conscient de l'existència del síndic? Sé que té un volum molt alt de queixes, però creu que hi ha gent que potser no hi arriba? Sí, ara, per exemple, aquesta la fem de forma conjunta amb la Sindicatura Sí, de de Catalunya. Catalunya. Per què? Perquè nosaltres cada mes en fem una a un barri diferent de Barcelona, però a l'any en fem 4 conjuntes amb la Sindicatura de Catalunya, perquè ells en fan 4 a l'any. Sobretot per no malbaratar recursos i per orientar bé a la gent de saber, escolta, això és una competència que és de l'Ajuntament de Barcelona, seria la Sindicatura de Greuges de Barcelona, això és competència de la Generalitat de Catalunya, seria la Sindicatura de Greuges de Catalunya. Però sí que és veritat i tens tota la raó, hem de donar a conèixer més en la nostra institució. I sí que rebem moltes queixes de l'Eixample, que és on tenim la nostra seu, però clar, és que estem parlant de Barcelona, que Barcelona té 10 districtes, 73 barris, no podem parlar de Barcelona, sinó de parlar de Barcelones, i hem de parlar que sí que hi ha problemes de ciutat, però hi ha problemes de barris. I la nostra idea és això, abordar els problemes de barri amb la gent dels barris. I quin balanç feu de la visita aquí a la Marina? No, el balanç és molt positiu, perquè sí que abans ens han entrat un llistat de les possibles queixes, però també ha aparegut gent que, sabent que nosaltres veníem a visitar, ha vingut a interessar-se per saber què és el que podria millorar. I nosaltres, sobretot, el que insistim molt amb el tema de la queixa. La queixa és positiva, perquè algú que es queixa és per una situació personal, però també perquè vol canviar algunes dinàmiques de barri. Per exemple, aquest matí hem rebut una queixa de diverses veïnes de Can Clos que parlaven de la parada de l'autobús, del 13, i el que ens deien és que hi ha un problema que és un problema de contenidors, que es va solucionar el problema dels contenidors, però ara el que està afectant és a la parada de l'autobús. I elles diuen, nosaltres som directament afectades, però és que tot el veïnat que vol agafar aquest autobús és directament afectat. I també diu, hi ha un greuge comparatiu amb la gent de Can Clos amb la resta de veïnat. Per tant, el que veiem és que la queixa el que fa és estimular canvis. I nosaltres en diem que com a sindicatura nosaltres ens volem considerar com a catalitzadors. És una definició del món de la química, que vol dir que nosaltres podem provocar o incidir amb una queixa o incidir en una reacció sense necessitat d'aparèixer en el resultat. És a dir, si venen a nosaltres i es queixen perquè la parada de l'autobús no està en condicions i al final TMB o l'Ajuntament de Barcelona mou els contenidors, TMB canvia la parada d'autobús, ens és igual que si gràcies a nosaltres o no. El que volem, busquem el resultat nosaltres. I no sé, clar, imagino que haureu escoltat moltíssimes queixes i ben variades, no sé si hi ha alguna que puguis identificar com a comuna o com a més repetida? Bueno, hi ha algunes que destacaria importants, ens han vingut una parella de veïns del barri que van patir un accident estant fora del barri i sí que és veritat, un accident, és a dir, estava en mal estat a la vorera del carrer, van patir una lesió i això correspon a Ciutat Vella, però clar, ells viuen aquí i per tant ens han plantejat la queixa aquí, nosaltres hem dit, això quan resolgui Ciutat Vella us donarà la solució, però vosaltres sense moure's d'aquí ja els hem dit com es poden dirigir a nosaltres si no és ajustat. El que ens ha entrat queixa és temes de brutícia del barri i temes també d'habitatges de protecció, ja sigui de lloguer social o lloguer assequible, que hi ha un estat de degradació en aquests moments. I el que hi ha diversos blocs de veïns, blocs que estan al voltant del carrer Ulldecona, Pontils i Cal Sisó, que el que veiem que tenen una problemàtica que s'ha d'abordar. I s'ha d'abordar des de l'Ajuntament de Barcelona i des de l'IMAP. Per què? Perquè a poc sí que és veritat, és molt important fomentar habitatge social, però no només és fomentar l'habitatge social, sinó és un acompanyament i també estar amatents a les necessitats de les adequacions i el deteriorament d'aquest habitatge. I ens han vingut amb diversos desperfectes que estan afectant el veïnat i en el fons acaba generant problemes de convivència. I per tant els hem adreçat aviam com es podia abordar i en tot cas si no s'aborda de forma decidida per l'IMAP perquè hi ha diversos blocs que estan afectats que ens plantegin la queixa a nosaltres. O sigui, també us han arribat queixes fins i tot de la Marina del Prat Vermell, que és el barri de Cruzada, que deies tu, de carrer Ulldecona i Cal Sisó, que són habitatges de nova construcció, també hi han vingut a plantejar queixes. Sí, sobretot era una veïna que era portaveu de la resta de veïns i el que deia, clar, aquests pisos han anat entrant en diferents escales, és a dir, uns van entrar al desembre de l'any passat, altres al gener,
a mida que, clar, un pis s'habita, vas veient els desperfectes que hi ha al pis i, per tant, en el moment que venen a fer la inspecció, igual no tens detectat tots els desperfectes. Nosaltres el que estem dient és no hauria de ser una visita cada 6 mesos o un cop a l'any, sinó fer un acompanyament. I el que estem insistint és en aquest acompanyament. Són temes d'olors, temes de mals acabaments de l'interior dels edificis, temes de... I nosaltres posem molt en valor de construir habitatge social, és molt important, però construir-lo de qualitat, i també perquè els veïns, ja siguin d'aquí o veïns que han vingut de fora, aquesta era una veïna que havia vingut de fora i havia vingut a viure aquí, s'hi sentin a gust aquí. Abans m'has parlat també, ho recuperaré, que hi ha diferències, evidentment, entre la ciutat de Barcelona, entre, diguéssim, el conjunt de Barcelona i els barris que tenen totes les seves particularitats. No sé si em podries, així per sobre, trobar diferències i similituds amb aquest barri, amb a nivell ciutat o amb altres barris de la ciutat. Tema comunicacions, aquí evidentment les petites comunicacions. També tema equipaments, és un barri molt extens, però equipaments, teniu la bàscula i teniu el poliesportiu La Marina, importants, però és que hi ha molta gent aquí jove que vol fer activitats. I més que d'arribar, a part. Clar, i més que d'arribar, i per tant el que veiem és que la distribució i la programació de les activitats entre els dos espais és molt difícil quadrar. Per exemple, teniu un club esportiu que és Murs, de voleibol, que s'ha de partir entre el poliesportiu i entre la bàscula. I per tant veiem, sí, com a part positiva, que per exemple aquest equipament no està a Poble Sec i aquí en teniu, però el que hauríem de fer és dimensionar-lo i veure si fa falta més equipament. Hi ha zones, i per exemple a Can Clos ens deien que Can Clos és un barri molt deixat en quant a temes de comerç. En tema de comerç, moltes vegades han d'agafar, i és gent gran, ha d'agafar transport per poder anar a comprar. Bueno, si no hi ha comerç, el que sí que s'ha d'adequar és el tema de la mobilitat, i per tant establir una xarxa de transport públic que s'adequi a les necessitats del barri. Per tant, veiem això, veiem que no estem parlant de Pedralbes, a Diagonal, etc., i res a envejar aquests barris, però sí que el que s'ha de fer és una inversió clara per part de l'Ajuntament de Barcelona en barris que són barris on es fa vida de barri, que això és important, que a molts barris de Barcelona això s'ha perdut. I tant, i tant. I ja bé, estem acabant, et deixo un espai, ara si vols, ja n'he mencionat uns quants, però perquè aprofundeixis en algun tema o en alguna consulta o queixa o petició que t'hagi sobtat, t'hagi cridat l'atenció perquè sigui, bé, una mica peculiar o poc usual. Bueno, sobretot el tema de que hi ha zones conflictives en el barri, això que sí que ens ho han manifestat, zones que històricament el que veiem és que quina era la idiosincràsia d'aquest barri, continuen mantenint-se aquestes zones conflictives, zones en les que hi ha determinats àmbits delictius, que aquí sí que s'ha d'intervindre, però s'ha d'intervindre sobretot per facilitar la convivència entre les persones. Per tant, el que hem de veure és que la seguretat no ho soluciona tot, però sí que el que requerim seguretat en determinats aspectes. I també una cosa que ens sorprèn molt és la falta de control amb el tema d'habitatges socials. Per què? Perquè ens hem donat compte, no ens ho han manifestat obertament, però ja ho intueixes als discursos, com hi ha gent que se li va donar aquest tipus d'habitatge social i ara hi ha gent rellogada a dintre. Per tant, no criminalitzem la gent que està rellogada, però que sí el que veiem és que una oferta pública d'habitatge el que hauria és de satisfer les necessitats de les persones que realment ho necessiten. I veiem que això no s'està produint. Inclús la setmana passada a Aunós, com es diu, la plaça... Eduard Aunós. Sí, ens han entrat casos de gent que l'IMAP li havia donat una vivenda de protecció oficial i per temes de delinqüència i temes d'ocupació van haver de marxar. I per tant ens trobem que en aquesta plaça Eduard Aunós hi ha vivendes que estan buides que són necessàries per tenir un problema a Barcelona que és un problema d'habitatge, i per tant el que hauríem de veure és com prestem atenció a això, sabent a l'IMAP que està passant això, perquè no posa determinats recursos i perquè no hi ha una intervenció, ja sigui per Mossos o per part de Guàrdia Urbana, sobretot per buscar una solució habitacional a gent que en el seu moment se li va concedir aquest habitatge, i ens ha vingut una persona a la sindicatura dient que ha hagut de marxar per problemes de convivència, problemes d'ocupació i problemes de tensió en el barri. Per tant, el que creiem és que és un barri que el que requereix és poder viure en calma, generar la convivència, i jo crec que també vosaltres des de la ràdio feu aquestes crides a la convivència. A més, un avantatge del barri és, jo et deia, altres barris no ho tenen. La diversitat que es viu aquí no es viu en altres llocs de Barcelona. Hem de fomentar aquesta diversitat, i la diversitat vol dir que en el mateix espai, sobretot l'espai públic, han de poder conviure
persones que tenen valors diferents, però que el que hem de fomentar és la convivència, com vosaltres feu moltes vegades en programes de ràdio que feu vosaltres, fomentant aquesta convivència. I sobretot una cosa que jo crec que vosaltres teniu molt clar, que no té tan clar Barcelona, és el tema de la interculturalitat. Barcelona s'omple la boca de parlar d'interculturalitat, on es viu la interculturalitat són en aquests barris. I tant. I ja, bé, et deixaré una última pregunta, que et deixo tu un missatge obert de cara a la ciutadania. Et porto un altre cop a temes de ciutat. Últimament estan fent molt de rebombori, evidentment, el tema de l'habitatge i també particular d'aquesta ciutat, la Copa Amèrica. No sé si també esteu rebent moltes queixes d'aquests barris més afectats en aquest sentit. Nosaltres farem la setmana vinent, no l'altra. Sí que hem rebut algunes, per exemple, el tema de l'auditoria, sobre el que ha passat en les xifres del Compoc. Com que s'ha presentat ja la sindicatura de comptes i altres entitats, no entrarem. Nosaltres entrarem a les afectacions que puguin tenir els veïns. Farem una visita, com hem fet avui a aquesta sindicatura itinerant. Tenim un projecte que és sindicatura a peu de carrer i el que farem és tota una visita dintre 2 setmanes per la Barceloneta i per veure les afectacions que hi ha hagut. I sobretot, les afectacions més enllà de la Copa Amèrica, sinó les afectacions o com afecta això a l'encariment dels pisos a Barcelona. Nosaltres, no és la nostra competència decidir els preus de mercat, però sí que podem veure sobre les afectacions dels preus de mercat. És a dir, què està passant? Que com estan augmentant els pisos, els preus dels lloguers s'està desnonant a famílies, les famílies no es poden quedar al carrer, Barcelona ha de cobrir aquest acolliment de les famílies que es queden al carrer i ho està fent amb els allotjaments temporals d'urgència. Nosaltres creiem que s'hauria de replantejar aquest model, perquè és un model que sobretot és per temes d'encariment de preus. Replantejar-ho en el sentit de que una família que està sent desnonada no pot anar a parar a un alberg o una pensió, pot anar com a una cosa temporal, però és que portem famílies que porten 2 o 3 anys visquent aquí. La nostra aposta, i això incideix en el que tu deies en el preu de l'habitatge, és que aquestes famílies ens estem gastant a la ciutat de Barcelona 3.000, 4.000 euros per una pensió o un alberg perquè es puguin ser-hi, i per què no ens ho plantegem i el que fem és avançar aquests 3.000, 4.000 euros a temes d'ajut al lloguer social i evitar els desnonaments. Els estan desnonant per 600, 800 euros que no poden pagar i ens acabem gastant 3.000 o 4.000 euros perquè no estiguin al carrer. Bueno, replantegem el model. I això també és replantejar tot aquest model del tema de l'habitatge. Aquest cap de setmana hi ha hagut una manifestació a Madrid sobre el tema de l'habitatge, ja s'ha anunciat una manifestació a Barcelona el 23 de novembre sobre el tema d'habitatge. És que la peça clau de la vida a la ciutat és l'habitatge. És a dir, tots els drets es mouen al voltant de l'habitatge. Si tu gran part del teu sou l'estàs invertint en temes d'habitatge, deixaràs d'invertir en cultura, deixaràs d'invertir en alimentació, en educació. Bueno, doncs movem aquesta peça clau des de mitjans de comunicació, des d'entitats socials, des de polítics i des de la sindicatura. Hem de veure què està passant amb el tema de l'habitatge. I per últim, com t'he dit abans, et deixo perquè tinguis un missatge cap a la ciutadania i gent del barri de la Marina, de cara a properes sindicatures itinerants o el que tu vulguis. Nosaltres vindrem més vegades aquí a la Marina, també podeu venir a veure'ns a casa nostra, Ronda Sant Pau 4345, tercera planta. Podeu venir, ens truqueu i podeu venir amb cita prèvia, però també si veniu sense cita prèvia sereu benvinguts i benvingudes, us atendrem, podem recollir les vostres queixes, però també el que podem fer és orientar-vos cap a on podem anar, i perquè la Sindicatura de Barcelona, més enllà de ser la sindicatura d'un barri, més enllà de ser sindicatura d'un partit o d'un govern, és la sindicatura de tota la ciutat i per tant estem amatents i amatents a totes les persones que viuen a la nostra ciutat, no només que resideixen sinó que transiten per la nostra ciutat. Doncs ja vau escoltar les paraules del David, queixeu-vos i a veure si aconseguim algunes millores de les quals demaneu. David, moltes gràcies per venir, ha estat un plaer. Moltes gràcies a vosaltres i tornarem. Segur que sí. Ens trobarem aquí al proper Sintonia amb els Barris.